Podem dir que és cert que per primer cop de juny de l'any passat a juny d'aquest any, amb números globals, hi ha més gent afiliada a la Seguretat Social que fa un any, encara que és un trist 1,7% quan a l'atur s'ha reduït 3,5%. Per tant, ens hauríem de preguntar on estan aquestes aproximadament més de 100.000 persones doncs, que hi ha entre la diferència de que estiguin donats d'alta la seguretat social i la baixada de que, que, hi ha hagut. Per tant, aquest ja seria un primer interrogant important. Segurament una part important pot ser producte de la precarietat laboral i, la, i per tant la rotació i els contractes doncs, de, de durada petita, però uns altres s'hauria de veure si estan en l'economia submergida i d'altres on estan. Però també hem de dir que en l'acumulat des de la crisi encara queden o encara s'han destruït 500.000 altes a la seguretat social que hi havia a l'inici de la crisi. Construcció segueix destruint llocs de treball, on es creen que és el sector serveis precaris i estacionals i la indústria que hauria de ser la sortida de la crisi és tancada. Per tant, ens fa analitzar que l'economia no està en un procés de recuperació econòmica, sinó que està en un procés d'estancaments. Dintre d'això, quan desglosem aquest codi d'activitat, hi ha les empreses de treball temporal i les agències de col·locació. Si veieu, té 42.000 persones donades d'alta. És a dir, pràcticament el mateix volum que la dada que, us est que estàvem situant abans, de l'auxiliar de l'automoció. Per tant, no és un sector menor i això són gent que, evidentment, a 30 de juny estaven donat d'alta a la Seguretat Social, però que no és garantia que 30 de juliol hi siguin o al setembre. Per tant, ho hem de situar directament en el pou de la precarietat. Però, per tant, perquè veieu l'impacte que té a les ETTs i el creixement. Mentre els altres sectors no creixen, o creixen poc pràcticament no n'hi ha cap que creixi per sobre del 10% del seu propi sector, les ETTs creixen un 28%. La Generalitat de Catalunya, amb la llei del SOC i sobretot amb l'ordre d'agències de col·locació que va aprovar recentment, estan fomentant la contractació d'ETTs. Les agències de col·locació i l'ordre obren la barra lliure subvencionada a que es pugui contractar en ETTs. Si la nostra economia ens diu que serem un país de serveis només, que és el que ens està dient aquestes dades, l'aposta de l'economia sense regles ens porta cap al sector serveis, vol dir que estarem en situacions de precarietat laboral molt majors de les que havíem estat i molt majors de les que tenim ara. La caiguda de salaris durant la crisi econòmica és més que evident la precarietat és més que evident. Això no fa, evidentment, ni crear confiança, ni consumir, ni sortir d'aquesta crisi econòmica. Per tant, la sortida de la crisi ha de passar necessàriament per la indústria, l'estabilitat laboral i pujar els salaris.